Amb aquest vídeo comença una sèrie autobiogràfica, considerem les meues memòries, dedicades fonamentalment al meu fill, per si algun dia té a bé escoltar les paraules de son pare i un poquet conèixer la història de son pare. El títol d'aquest primer vídeo és Per què soc d'esquerres. Vaig a dividir el tema en dues parts. Una primera part de caràcter, diríem, més científic, basat més en estudis, no ja en percepcions personals, sinó tot allò que un ha llegit i ha estudiat al llarg de la seva vida. I una segona part que serà més personal i més de percepció o d'opinió personal. En la meva infantesa, recorde que quan jo tenia 12, 13, 14 anys, els meus amics me dien el nazi. I me dien el nazi perquè jo em vaig educar en un col·legi de frares, un col·legi privat. Penseu que era en el franquisme i la educació que se'ns donava era la que era, se'ns adoctrinava en una línia determinada. Jo recordo que llegia tebeos de hazañas bélicas i m'encantaven, i en aquests tebeos se presentaven sempre als alemans com una elit militar poderosa, potent, valents, l'honor, l'obediència, el deure, l'acomplir allò que el deure més sagrada de defensar a la seva pàtria, i com que ells perdien, jo era alemà. Jo era d'aquesta part, perquè jo sempre he sigut un poc defensor de les causes perdudes, sempre he estat en contra del poder i en contra de l'opressió i de la injustícia. I clar, d'alguna manera, com tot el que ens rodejava era pro-yanqui, pro-americà i els alemans eren els dolents, doncs jo era alemà. Bé, quan vaig arribar a l'institut, en COU, tinc la sort de passar a l'Institut José María Parra d'Alzira i allí entro en contacte amb gent nacionalista en el tema de fer valdre el valencià. Penseu que en aquells moments encara estava prohibit, encara no era algo valorat en la nostra societat, i començo a identificar-me en aquella gent en reivindicar els meus orígens, la meva identitat, la meva llengua, la meva cultura. Me dono compte que és important l'afirmació personal, l'afirmació cultural i l'afirmació nacional com a poble. Entro en contacte en els grans poetes valencians, les grans obres clàssiques valencianes, en la música valenciana, Lluís Llach, Maria del Mar Bonet, Salvador Espriu, són referències que te van arribant i que te van impregnant i fent canviar la teva mentalitat. Paral·lelament, les idees polítiques també van canviant en la mateixa línia, discutixes, debatixes, parles en uns, parles en altres, i tot això te va canviant. En el tema religiós, per supostíssim, igual que me dient el nazi de xavalet, de xocotet, jo també era molt religiós, profundament religiós, però clar, a poc te dones compte que n'hi ha molta hipocresia, que realment les coses no eren així, comences a fer-te moltes preguntes sense resposta, busques desesperadament respostes, i aquestes respostes no venen per cap lloc. Recordo haver buscat en aquells moments fins i tot cures per a discutir en ells sobre l'existència de Déu. Ningú podia demostrar l'existència de Déu, era impossible. I al final sempre em diuen que era qüestió de fe, que tenia que tindre fe, i si no tenia fe, no podien fer res per mi. I al final, clar, em vaig convertir en ateu, perquè evidentment jo no puc creure en algo que no és racional, que no suporto la crítica de la raó. Les coses, ja que entendre's, ja que comprendre's, tenen que ser raonables i tenen que tenir un sentit, i si no, per a mi, no vale. Igual un altre dia dediquem un capítol al tema de la religió. Deixant la religió de costat, arriba a València, comença a estudiar allí magisteri,
me quedo en un pis d'estudiants i allí, clar, el nivell de debat, de qüestionament, de discussió, s'eleva potencialment. Tant és així que tinc la sort de fer un seminari de formació marxista en la que se m'expliquen una sèrie de coses. Després jo estudiaria història contemporània i ahí és on jo realment entre en contacte amb tot el que seria el socialisme, el marxisme, el món de l'esquerra, el ser d'esquerra. Estudie el socialisme utòpic. Socialisme utòpic es diu així perquè tenen molt clar quin tipus de societat volen, que és el que voldrien ells, però no tenen un camí, un mètode per a fer això realitat. Se queden idees boniques que estan bé, però que no està clar com portar-les a la realitat. Idees en les quals pràcticament tots podríem estar d'acord, però que són, no diré impossibles, però sí, vaig a dir, molt difícils de dur a la realitat. Per exemple, llegeix coses sobre Saint-Simon, Henri Saint-Simon, que ell parla, per exemple, de que el govern té que estar exercit per empresaris, per científics i per tècnics, per gent realment entesa, gent que sap de què va la cosa i deixant de costat tot el tema dels polítics i dels partits. Com a idea no està mal. Mira, precisament ara mateix tinc un amic anglès que planteja aquesta teoria, la de que el poder té que estar exercit per la gent que sap. Claro, no vaig entrar, entraré lleument. Evidentment, la gent, per molt científica que siga, per molt tècnica, per molt empresari que siga, té la seva pròpia ideologia i els seus propis interessos. I al remat no va ser mai un govern estrictament neutral, estrictament científic i estrictament orientat al bé comú i al progrés d'una nació, perquè els interessos personals, insistisc, sempre estan ahí presents. Robert Owen, per exemple, un altre socialista utòpic, que Owen té el gran mèrit de que les seues idees les implementa en les seues empreses i se preocupa pels seus treballadors, per millorar els salaris, per millorar les condicions laborals. En principi tindrà un cert èxit, però al final, com és lògic, com és natural, la cosa acabarà malament. Charles Fourier, per exemple, ens parla dels falansteris, els falansteris que venien a ser com una espècie de cooperatives de treball associat, on tots col·laboren de forma igualitària i tots reparteixen de forma igualitària la producció. No és una mala idea. O Louis Blanc, per exemple, que parla dels tallers nacionals. Per a ell l'Estat té que garantir el treball, com totes les constitucions s'arrepleguen però no se compleix, perquè n'hi ha atur i n'hi ha gent que no té treball. I ell diu que aquests tallers nacionals tenen que garantir el salari per a tot el món i el sustent per a tot el món. I l'Estat té l'obligació de ficar això en marxa. Capítol a part em mereixeria l'anarquisme. L'anarquisme sí que me va marcar profundament. Tant és així que en el que soc actualment hi ha una part anarquista que està ahí present sempre. Proudhon, per exemple, que se'l considera el pare de l'anarquisme, és un personatge molt radical i en una frase, ho explicaria ràpidament, una frase que per a Proudhon la propietat privada és un robo, és un robatori. Qui té alguna cosa i ho lleva als altres i ho ha llevat a la comunitat, perquè tot el que hi ha a la terra és de tots. I per tant ningú se pot apropiar d'alguna cosa per dir és meu i no és teu. I aquest és el plantejament radical. Però segurament els dos anarquistes més coneguts, les dues figures més importants, són Mikhail Bakunin i Piotr Kropotkin. Bakunin em va impactar molt. Bakunin, he llegit d'ell un llibre que es diu Dios y Estado, en el qual fa una reflexió molt important sobre el paper de la religió, de l'Església i de l'Estat en el tema del manteniment i la reproducció de l'ordre social dominant, de com se configura tot això. Qüestiona moltíssim la idea de Déu. El que llegeix el llibre
sí o sí acaba seguint ateu, és precís que acabi seguint ateu, i perquè, clar, treu totes les contradiccions que té qualsevol religió, encara que en aquest cas ell se clava concretament en la cristiana. Després, Piotr Kropotkin m'impressiona molt perquè ell, en el seu llibre La conquista del pan, és un llibre que va ser llegit moltíssim així en Espanya durant la Segona República, durant la Guerra Civil tanmateix. Per això l'anarquisme era tan potent així en Espanya, CNT, FAI. Este llibre és impressionant, però vos comentaré simplement el primer capítol. El primer capítol del llibre se dedica a analitzar les societats històriques a través de la història, el progrés humà, com anem progressant, com anem creixent, com la humanitat cada volta és més rica i cada volta és més rica, i ell diu que som rics, que som immensament rics. El que passa és que la riquesa està molt mal distribuïda. I parla sempre de que qualsevol invent, qualsevol avanç, qualsevol construcció, tot està basat en el treball col·lectiu i en el que altres persones o altres científics han fet prèviament. Per tant, la construcció del progrés és col·lectiva, no és individual. No és cert. Qualsevol gran descobridor, qualsevol gran científic, sempre se basa en coneixements anteriors, produïts per altres científics, per altres persones, en construccions fetes per altres persones. Per exemple, cita la màquina de vapor. La màquina de vapor, quan Watt descobreix la màquina de vapor, necessita artesans que sàpien fer realitat el que ella pensa i dissenyar sobre el paper. Perquè si hagués sigut per Watt només, no hauríem tingut màquina de vapor, perquè ell no sabia com construir aquesta màquina ni com fer-la. Per tant, tot és col·lectiu, per tant, tot és de tots. I analitza moltes etapes de la història. Jo crec que d'alguna manera el famós poema de que parla de que Alejandro Magno conquistó Grecia o conquistó el imperio persa, ¿fue él solo el que lo conquistó? No anaven en companyia d'ells cuiners, soldats, persones que feien tot això possible. No és una persona la que conquista, no és una persona la que construeix un palau, un edifici, una ciutat. És una col·lectivitat la que fa tot això. Per tant, si tot és col·lectiu i tot és producte de la col·lectivitat, tot és propietat de la col·lectivitat. I ell acaba dient que ningú té dret a apoderar-se de la mínima partícula d'aquest món i dir això és meu i no és vostre, perquè tot és col·lectiu. Però, clar, després arribarà, o paral·lelament, en el cas de l'anarquisme, apareix el socialisme científic. El socialisme científic és el que anomenem el marxisme, perquè el marxisme sí que busca una via, estudia com fer possible aquestes idees, com acabar en l'explotació de l'home per l'home, com aconseguir que tots siguin iguals, de compartir les riqueses, evitant l'abús o l'explotació. Sabeu que el gran ideòleg és Karl Marx, un jueu alemà que escriu una obra molt famosa i molt coneguda, la gent més jove segurament ni la coneixerà, El Capital. En El Capital ell fa un estudi molt rigorós i molt profund del funcionament de la societat capitalista, de l'economia capitalista. Analitza les seues lleis, els seus esquemes, el seu funcionament, i el més important és que ell arriba a veure les fortes contradiccions que n'hi ha dins d'aquest propi sistema, com per exemple el que la propietat privada fa que el producte del treball se l'apropia tot el capitalista, l'amo dels mitjans de producció, i gràcies a l'explotació dels treballadors de la classe obrera, la gent propietària o la gent rica cada vegada va ser més rica i el pobre cada vegada va ser més pobre. I això és una contradicció que acabarà explotant, que acabarà provocant una situació explosiva que teòricament i segons ells acabarà en el capitalisme. El capitalisme acabarà. Però bueno, segurament el punt d'inflexió seria l'any 1848 quan Karl Marx i Friedrich Engels publiquen el Manifest Comunista. Friedrich Engels era l'amic inseparable de Karl Marx. Son pare tenia
és anglès, tenia fàbriques en Anglaterra, per tant, ell era benestant, ell tenia diners, i ell és el que manté a Karl Marx econòmicament perquè pugui fer els seus estudis i tirar endavant les seues teories. Però el manifest comunista segurament marca un abans i un després, perquè és un plantejament molt sintètic, molt simple, per arribar a tota la classe obrera, per fer-lo veure que a lo llarg de la història sempre ha hagut una explotació de la gent rica, poderosa, que ha tingut el poder polític per explotar a la gent pobra, a la gent treballadora i enriquir-se gràcies al seu esforç i al seu treball. El manifest acaba en allò tan famós i conegut de proletarios del mundo unidos, perquè si tots els treballadors del món s'uneixen, el capitalisme s'ha acabat, evidentment, i serà el seu plantejament. Entonces nos afonem un poc més en el tema del marxisme, i el marxisme té dos pilars bàsics. El primer pilar és el que anomenem el materialisme històric. Què és el materialisme històric? Marx el que fa és un estudi a través de la història de les diferents civilitzacions o societats que han hagut, per exemple, la societat esclavista o la societat feudal, i ell el que analitza és que sempre el poder polític ha estat detentat per la gent que ha tingut el poder econòmic. És a dir, qui té el poder econòmic té el poder polític. Això és una constant. Avui dia és exactament igual. De qui té els diners és el que mana o governa. Bé, siga directament o indirectament, dona igual, però al remat qui té els diners és el que mana. I el que fa les lleis, i fa unes lleis ad hoc per a conservar el seu estatus i per a seguir sent més ric o ser cada vegada més ric. I això és una constant. Per exemple, en la societat esclavista, els esclaus se'ls dona estrictament el que necessiten per reproduir la seva força de treball. És a dir, alimentar-los el mínim possible perquè el dia següent, justetet, perquè el dia següent puguen tornar a treballar i ja està, però sense ningú dret i sense res, absolutament res més, poc més o menys que com a animals. I gràcies a això, els amos dels esclaus poden tindre una vida de luxes, unes propietats, unes riqueses que, evidentment, els esclaus no poden ni somiar en la seva vida. Per altra banda, està el materialisme dialèctic. El materialisme dialèctic veu de Hegel, un filòsof alemà, que el que fa és analitzar un poquet com evolucionen les idees o això que anomenem els diferents paradigmes, és a dir, quan hi ha una situació que se considera normal i que és el lògic, és a dir, un funcionament normal d'una societat, això ell li diu tesis, és una tesis. La tesis és que el ciutadà, en la societat esclavista, per exemple, el ciutadà romà mana sobre l'esclau i l'esclau va fer el que diga el ciutadà, l'amo dels esclaus, el patrici o qui siga. I el patrici té dret sobre la vida de l'esclau. Si el vol matar, el mata i no passa res, no hi ha ninguna conseqüència. Està permès, és perfectament normal com si fos un animal, exactament igual. Clar, això és una tesis. Però aquesta tesis automàticament sempre hi ha una tesis, apareix una antítesis, és a dir, una forma de qüestionar l'ordre establert. Entonces, apareixerà gent que començarà a qüestionar l'esclavitud, el sentit de l'esclavitud, si és just, si no és just, i és algo evident que podrem... A veure, un dels perills que tenim és la diacronia històrica. Vol dir, nosaltres analitzem els fets des del present, i això és un error. Clar, hi hauria que estar en la societat romana d'aquell moment, en aquests moments, sincronia històrica, en aquest mateix temps, per entendre que això era normal, que un patrici poguera matar a un esclau era algo absolutament normal i acceptat per la llei, i no passava res. Cosa que ara s'espantem i no entenem, i ens fiquem en contra, i no pot ser, però, insistís, hi ha que estar en aquest context i en aquest moment per entendre-ho, val? El que estic dient de la diacronia històrica. Però, clar, aquesta tesis va ser contestada per una antitesis que considerarà com a no
vàlid, no legal, no correcte, no just, la societat esclavista, que l'esclau té dret a la seva llibertat. D'acord? I aquesta antítesis lluitarà contra aquesta tesis i se produirà una síntesi, una nova evolució de les idees i de l'estatus quo, de les lleis de la societat, i apareixerà, en aquesta síntesi apareixerà una nova tesis. I aquesta nova tesis, siga la que siga, automàticament generarà una antítesis que s'oposarà a aquestes idees i que provocarà una nova síntesi, noves idees, noves lleis, noves formes d'entendre la societat. Lo qual vol dir que, en definitiva, les societats van millorant a lo llarg de la història. Evidentment, des de l'esclavisme fins avui en dia, podríem acceptar o convenir o estar d'acord que les societats han millorat constantment gràcies a aquesta lluita dialèctica entre tesis i antítesis. D'acord? Al juntar el materialisme històric i el materialisme dialèctic, ells arriben a la conclusió de que el capitalisme també, com a tesis, tindrà la seva antítesis, que és el socialisme, i aquesta antítesis provocarà una nova síntesi, que serà una societat millor, perquè és una societat en la que no hi haurà explotació de l'home per l'home, en la que tot serà de tots i, per tant, hi haurà un benestar per a tots. Clar, què és el que se plantegen ells? El que plantegen és que, si això va produir-se per la pròpia evolució històrica, ells el que volen és accelerar aquest procés. Què fan per intentar accelerar aquest procés? El que van a fer simplement és analitzar les grans contradiccions que té la societat capitalista per agreujar-les, per punxar en elles, per aconseguir accelerar aquestes contradiccions i que acabi havent una revolució dels treballadors de la classe obrera que agarra el poder i que construïsca una nova societat socialista, comunista, on tot siga de tots. I el mètode que el marxisme planteja com a mètode científic per aconseguir fer realitat les seues idees i arribar a una societat comunista o socialista on tot siga de tots i no n'hi hagi explotació de l'home per l'home, consisteix bàsicament en tota una fulla de ruta que tindria els següents elements. En primer lloc, parlen de la creació de quadres dirigents, és a dir, dintre de la classe obrera cal formar treballadores i treballadors que entenguen, que coneguen, que sàpiguen com funciona el sistema, què és el que tenen que fer, que estiguen instruïts, que estiguen formats i que d'alguna manera adoctrinen als seus companys. S'expliquen la situació i què és el que cal fer. En segon lloc, ells plantegen que quan les condicions són propícies i se pot llençar la revolució per agafar el poder, una vegada s'agafa el poder hi ha que instaurar la dictadura del proletariat. Segons la seva teoria, seria una acció perfectament democràtica, donat que el proletariat, la classe obrera, representa més del 90% de la població. És lògic o no té cap inconvenient en què el 90% mane sobre el 10% restant. Per tant, aquesta dictadura del proletariat se mantindria durant 2 o 3 generacions fins que la gent que ja vivira en aquesta societat no haguera conegut les idees capitalistes, el sistema capitalista, el món capitalista, i estaria educat en les noves idees comunistes, socialistes, on tot és de tots. D'esta manera, progressivament podria anar desapareguent l'Estat com a institució repressora, les lleis i fins i tot arribar a una societat de germanament on tot se compartirà entre tots, cada un aportara el que podria aportar i rebria allò que necessitara. Fixeu-vos que en aquest últim punt coincideixen en l'anarquisme. La gran diferència és el camí per arribar, perquè per als anarquistes instaurar aquesta dictadura significa un gran perill de que les classes dirigents s'apoltronen, se queden en aquest poder i no vulguin alçar el cul de la cadira, cosa que, per cert, s'ha demostrat que ha sigut certa al llarg de la història, en les diverses revolucions marxistes que han hagut, especialment la russa. La revolució russa, la revolució dels soviets, és un paradigma de com les classes dirigents i aquesta dictadura se perpetua en el temps, no arribarà a desaparèixer mai. Un altre element important
per entendre el que és la teoria marxista és el que ells anomenen la teoria de la plusvalua. Karl Marx, en la seva obra El Capital, fa un estudi molt profund de què és la teoria de la plusvalua, què és el que significa això, però el gran divulgador de Marx va ser Friedrich Engels, i Engels és el que es divulga d'una forma més clara, més nítida, que entenem per la teoria de la plusvalua. Friedrich Engels té un llibre molt interessant, que també el recomano, que es diu Salario, Precio, Ganancia. Este llibre explica perfectament tot, o conceptualitza molt bé tot el que suposa la teoria de la plusvalua. D'una forma senzilla anem a intentar explicar-ho en un exemple, d'acord? Mireu, si fabriquem un producte, imaginem que aquest producte val 100, d'acord? Costa 100 de produir. En aquest 100 anem a comptabilitzar absolutament tot. Què vol dir absolutament tot? Vol dir que anem a comptabilitzar els diners que s'han invertit i, per tant, la rendibilitat que tenen que donar aquests diners, l'interès que tenen que donar. Anem a comptar les inversions que s'han fet, les amortitzacions que caldrà fer d'aquestes inversions, és a dir, aquestes inversions al pas del temps van anar perdent valor fins que desapareixeran, igual que sigui un edifici que una màquina, i per tant hi haurà que anar recuperant diners per reposar-la quan arribi el moment. En aquests diners inclourem també, en aquests 100 estan inclosos també els salaris que s'han gastat per a fer el producte, fins i tot el salari del propietari de l'empresa si és que treballa dins de l'empresa. Si és un rentista, no, evidentment. Perquè ja ho han calculat en l'interès que dona el capital invertit. I anem a ficar també tots els impostos, gastos, tot tipus de gasto que pugui haver. Al final, el producte ha costat 100 fabricar-lo, pagant, insistisc, absolutament tot. Tot. Una volta pagat el producte, aquests 100, quan arriben al mercat, se venen per 120. O sigui, aquest producte se ven per 120. Doncs el que diu la teoria de la plusvalua és que aquests 20 pertanyen als treballadors que ho han fabricat, que ho han produït. Per què? Perquè ja s'ha pagat absolutament totes les despeses que han costat produir-lo i, per tant, una volta pagat absolutament tot, el que genera de més aquest producte, el que genera més de valor, és un valor aplicable als treballadors que han treballat per a produir-lo. Dit d'una altra manera, la plusvalua és la part de la venda del producte que pertany al treballador, però se la queda l'empresari, se la queda el capitalista per ser amo dels mitjans de producció. En tant i en quant és amo dels mitjans de producció, ell el que va a fer és quedar-se en aquesta plusvalua. I això és el que fa que s'enriquisca el capitalista. Per això l'empresari, el capitalista, cada volta serà més ric. I quan més plusvalua xuple dels seus treballadors, és a dir, quan més treballadors tinga, quan més força productiva n'hi ha que treballant per a ell, més plusvalua generaran i més plusvalua s'apropiarà ell. I d'esta manera anirà enriquint-se contínuament des del punt de vista dels marxistes d'una forma absolutament injusta. El socialisme i el marxisme i l'anarquisme tindran greus enfrontaments. Concretament, en l'any 1860, parla de memòria, crec que 1864, se funda en Londres la Primera Internacional. En aquesta Primera Internacional acudixen treballadors de tot el món, gent dels primers sindicats que comencen a aparèixer, acudixen anarquistes, acudixen marxistes i traten de crear una associació internacional de treballadors que la idea és crear una gran organització a nivell mundial que aglutina a tots els treballadors. Si aglutina a tots els treballadors de la Terra,
el poder seu és total, perquè són l'absoluta majoria de la població. Els treballadors, en xifres redones en aquella època, suposarien mínim el 90% de la població, per tant, majoria absoluta. Esclafen el que és el capitalisme i la seva organització i el seu estatus. Este internacional tindrà molts problemes per als enfrontaments entre anarquistes per un costat i marxistes per l'altre costat. En l'any 1871, crec recordar, al final ja de la guerra franco-prussiana, se produeixen els fets de la Comuna de París. En la Comuna de París se dona una situació un poquet excepcional en la que després de la derrota, del caos que n'hi ha renyant en aquests moments en França i més concretament en París, els obrers treballadors junta alguns elements que han desertat de l'exèrcit o que han sigut simplement llicenciats de l'exèrcit, s'organitzen, agarren les armes i proclamen en París una gran comuna. Comuna és l'ideal d'organització anarquista, en la que tot és de tots, se reparteixen de tots, donant-li a cada un el que necessita i demanant-li a cada un el que pot donar. Esta comuna acabarà en un fracàs estrepitós perquè els propis prussians i francesos que havien estat uns mesos abans peleant uns contra altres s'ajunten per anar tots junts contra la Comuna de París, evidentment se la carreguen, n'hi ha una barbaritat d'execucions, alguns autors parlen de fins a 20.000 execucions, i este fracàs serà utilitzat per els marxistes per acusar els anarquistes de que les seves idees no són vàlides, no funcionen i per tant no és una manera, no és una forma de tirar endavant este procés revolucionari de aconseguir una societat millor, més justa o més igualitària. He passat molt per damunt l'anarquisme, però sí que vull precisar una cosa. Anarquisme, que negació, hierarquia, govern, vol dir no govern sense govern, no vol dir caos, no vol dir desordre, vol dir precisament tot el contrari, vol dir organització, ordre, però sense autoritat. És a dir, els anarquistes parlen de comunes, que la gent s'integra voluntàriament en aquestes comunes, treballa o ofereix allò que ell sap fer, aporta el seu gra d'arena i després recibeix de la col·lectivitat allò que necessita. Si n'hi ha excedents que sobra, evidentment no pot agarrar tot el que vulgui. Si no n'hi ha excedents, evidentment s'ha de racionar perquè pugui haver absolutament per a tots. L'anarquisme no govern vol dir la comuna sí que el govern s'exerceix entre tots, és un govern assembleari, és a dir, l'assemblea és la que va decidir, la que pot expulsar una persona de la comuna perfectament o pot ficar càstigs o coses semblants a aquelles persones que discrepen i que no compleixen les normes de la pròpia comuna. Segons ells, aquestes comunes s'anirien federant i confederant espontàniament i lliurement entre elles per a l'intercanvi de productes, de béns, fins a construir una societat anarquista on no hi hauria autoritat central com a tal, sinó que simplement seria els obrers, el poble, els qui nomenarien a les persones, serien electives per a una situació, un càrrec determinat, però que quan s'acaba aquesta situació, aquesta persona deixa de tindre aquesta autoritat, perquè l'autoritat la dona a l'assemblea i la lleva a l'assemblea, i ja està. Insisteix que idees boniques, però difícilment portades a la pràctica. Bé, després n'hi haurà diverses internacionals més. La segona internacional, per exemple, de caràcter marxista. Esta internacional, més que marxista, socialista, és la internacional socialista, que se funda en 1884. Després tenim la tercera internacional comunista, el Comintern, que se funda en 1943, després de que ja la Unió Soviètica
s'havia produït la revolució bolxevique i era una societat comunista, però, en fi, realment les internacionals han passat a la història amb més pena que glòria, perquè el gran fracàs de les internacionals fou, sens dubte, la Primera Guerra Mundial, quan tots els partits de la Segona Internacional i la Internacional Socialista havien acordat oposar-se als pressuposts de guerra. Mira, una situació semblant a l'actual en la guerra d'Iraq. Oposar-se als pressupostos de guerra perquè sabien que venia tot això, és clar, si mos armem tots, és perquè anem a anar a la guerra, anem a tindre que utilitzar aquest armament contra el veí. Però, per desgràcia, els mateixos diputats socialistes votaren a favor dels pressupostos de guerra, traicionant d'alguna manera aquesta consciència de classe obrera internacional i duguem-nos a tots, o duguem a Europa, a aquesta Primera Guerra Mundial. Bé, un altre element, ja per acabar aquest capítol, seria el tema del nacionalisme. Mireu, jo quan en aquell moment en què vaig començar a sentir cançons de Raimon, de Lluís Llach, de Maria del Mar Bonet, quan vaig començar a llegir cosetes com Enterar-me, per exemple, que Tirant lo Blanc, que era un llibre de cavalleries anterior al Quixot i de tanta valua com pugui ser el Quixot, no diré més, però almenys de tanta valua, quan vaig començar a enterar-me que la nostra literatura també tenia una sèrie d'autors i de referents i d'obres d'art, obres realment potents, em vaig adonar que jo tenia una identitat i una cultura com a valencià. I això em va fer valorar-me primer a mi mateixa i valorar la meva societat, el meu entorn, el lloc on estic i començar a sentir-me orgullós de ser valencià. Citant a Mercè Rodoreda, ella diu que la vida agraeix 3 dons, no? El primer do és haver nascut dona, el segon de classe humil o treballadora i el tercer pertànyer a una nació oprimida. M'ho aplique, excepte el de dona, però que podia fer-ho exactament igual. És a dir, el fet de néixer de classe humil, de classe obrera, i el fet de néixer en una nació oprimida fa que jo hagi viscut des de la meva infantesa dins de la dictadura de Franco la prohibició de la meva llengua, de la meva cultura, de les meves obres literàries. Tot això se m'ha negat sempre, se m'ha castigat per parlar valencià. I això m'ha marcat profundament. De tal manera que soc un nacionalista convençut, nacionalista, de moment independentista no veig que clar aquesta idea d'un País Valencià fora de la idea d'Espanya, però sí me sent nacionalista, defensor de la meva llengua, la meva cultura. Jo sempre parlo tot el món en valencià, quan estic en ma casa, clar, en ma casa jo parlo la meva llengua i el que ve de fora tindrà que adaptar-se. Per supost que si no m'entén, perquè acaba d'arribar, parlaré castellà si cal perquè m'entenguen. Però d'entrada jo sempre parlo la meva llengua, perquè crec en ella i crec en la meva cultura i vull que sobrevisca. Sé que no depèn de mi i sé que està condenada a mort, també ho sé. També sé que el procés de castellanització és imparable i anem a acabar desapareguent com a poble diferenciat i la llengua també va desaparèixer, però no serà amb el meu suport, amb la meva ajuda. Jo estic ahí. Mireu, tant és així que jo en un moment determinat em vaig plantejar aprendre anglès. A un dia tinc un nivell d'anglès prou acceptable i això ho vaig fer bàsicament perquè quan la gent me dia, prepararme para que quan la gent me diga no te entiendo, háblame en cristiano, dir-li, per exemple, I'm so sorry, I can't speak
Spanish or castellano, I don't know this language, but we can speak English, no problem with me. És a dir, que no passa res, si tu no m'entens a mi, parlem en anglès i ja està, que és una llengua superior al castellà. I ja està, i no n'hi ha ningú problema. En definitiva, que la meva personalitat, les meves idees polítiques han crescut, diria jo, en tres troncos bàsics, tres troncos que m'han marcat i m'han determinat com sou avui dia. El primer tronc, la primera rama, la primera branca, és el socialisme utòpic, l'anarquisme. La segona seria el marxisme, aquesta presa de consciència de classe, d'aspirar a un món més just, més igualitari. I la tercera branca és la branca nacionalista. M'identifique com a valencià, me sent valencià i soc nacionalista perquè reclame el meu dret a ser poble i el meu dret a la meva cultura i la meva llengua, ja que no m'imposen una altra des de fora. Bé, crec que està bé fins ací aquest vídeo, que seria la part, diríem, més estudiosa, més científica, anava a dir més racional, però no, per l'altra part també és racional, però no sé si dir-li l'erudita, digueu-li com vulgueu, les coses que a mi, els estudis, les lectures que a mi m'han marcat a lo llarg de la meva vida i que m'han fet una persona d'esquerres, quan inicialment era una persona d'extrema dreta, el nazi. Bé, gràcies per escoltar. Espero que, Pau, espero que algun dia escoltes esta xapa de ton pare, perquè el meu fill que és molt graciós. Per ell, quan li intenta explicar alguna cosa, és una xapa. No me pegues la xapa, no me pegues la xapa. És a dir, tot ha de ser ràpid, rapidesa i pressa, tot. Avui en dia ja no se pot raonar, no es pot parlar, no es pot argumentar, tot és qüestió de 2 minuts. En menys de 2 minuts hi ha que fer-ho tot. I com comprendreu, el que us he contat ara, en menys de 2 minuts és impossible, o almenys jo no sé fer-ho. Finalment, ja per acabar, voldria comentar una frase que jo he sentit molt de xavalet quan anava a treballar al camp, a l'horta, i mon pare em portava, anàvem als bars a esmorzar amb tota la gent que treballava al camp i sentia una frase que se repeteix contínuament avui en dia també, que deia: mane qui mane, a treballar els mateixos. I és cert, és de veres, mane qui mane, tenim que anar a treballar i tenim que treballar. Està claríssim. Però, segons qui mane, tindrem unes condicions de treball o unes altres. Tindrem un sou o un altre. Tenim uns drets o uns altres. I aquesta és la gran diferència, que tots no són igual. Polítiques d'esquerres sempre buscaran afavorir al treballador, donant-li més drets, augmentant salaris i millors condicions de vida. Polítiques de dreta, lògicament, sempre aniran a pagar el mínim possible per a obtindre la màxima ganància possible. Tu tens la paraula. Gràcies per escoltar i fins un proper vídeo.